Quan tu tens un cos sa i saludable, estàs en un bon pes, tindre uns bons hàbits és fàcil i els has de mantindre, i és correcte. Però si la persona ha tingut un excés de calories i de mals hàbits, els hem de reeducar també. I això a vegades suposa anar cap a un camí on hem de fer una dieta, per dir-ho d'alguna forma. Hem de restringir temporalment algun tipus d'aliment per tornar al cos a baixar-lo i tornar a l'estat que hauria d'estar, val? Llavors, si és veritat que el tema fer dieta comença i acaba aquí, bueno, sí i no, perquè mentre comences a fer dieta, fas una dieta d'una forma que acabes agafant uns hàbits, i aquests hàbits ja els tens, clar. Jo ho veig més així, no, ni blanc ni negre. Veig com una transició, que pot costar al principi, soc realista, treballo amb gent que té sobrepès, obesitat també, principalment venen a la consulta per això, i els hi genera una mica de tensió el fer la dieta, però al cap d'un temps el cos es va habituant, tu també t'habitues, el dia que fas un excés ja no t'agrada fer aquest excés perquè el cos ja el rebutja també, no? Diu, ostres, amb el bé que m'estava portant, amb el bé que li estava donant l'aliment al meu cos, ja de cop li he donat aquesta bomba, no?, calòrica. Llavors, però tot això ja es va generant a poc mentre comencem a fer dieta, i aquesta dieta intentem que tampoc sigui molt restrictiva. Jo, de fet, les personalitzo i faig que aquesta transició sigui el més còmoda possible perquè al cap d'unes setmanes o uns mesos aquesta persona ja s'estigui oblidant de que estigui fent dieta, val? Ja acaba amb un hàbit.